no sé, no ens acaben d'entrar i bueno, pot entrar una mica el nerviosisme. Ells jugaven molt directe al seu punta, que aguantava molt bé les pilotes, i bueno, encara així, amb alguna falta i alguna aturada d'en Marco, s'han pogut posar per davant sense gaire perill, o sigui, sense crear ocasions de molt de perill, però bueno, al final ha pogut entrar amb un córner, amb una jugada assajada nostra, i hem obert la llauna una mica. I ja la segona part, només començar el penal, l'expulsió del porter, a fer el 2-0, ells s'han mig deixat anar i nosaltres podíem haver tirat una mica més bueno, controlar més el partit, anar a fer més gols, però no sé, ens costa acabar i materialitzar els partits una mica, bueno, ens costa acabar els partits. De tota manera, 11 punts d'avantatge perquè va perdre l'alcalde, és un bon avantatge. Sí, bueno, no sé què ha passat, que el Caldes va fer una primera volta espectacular i ha enganxat dos o tres partits seguits perdent punts. Nosaltres hem seguit pues, amb la lluita que portàvem amb ells, hem seguit amb la nostra dinàmica de guanyar, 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 i hem obert una distància, considero que molt important, i avui bueno, l'objectiu era guanyar, ampliar encara més i a veure si podem quedar campions el pues, abans possible, no? Quasi, quasi, perquè ja amb aquesta distància sembla que pinta bé.